Benvinguts, soc la Mar i avui explicarem alguns exercicis de les PAUs de Catalunya sobre equilibri químic. El primer exercici que farem serà de les PAUs de 2020, de la sèrie 1 al número 5. Aquest ens diu el següent. Diu l'equació ajustada de formació de monòxid de nitrogen a partir dels seus elements és la següent i la tenim aquí representada. També ens diu que la constant d'equilibri és 4 per 10 elevat a 4 a temperatura de 2000 kelvins. La primera pregunta que ens fan és que indiquem la relació entre Kp i Kc i també que després calculem la Kp. Doncs hem de recordar quina és aquesta relació. La Kp i la Kc estan relacionades segons aquesta equació. Kp és igual a Kc per la constant de la llei dels gasos ideals per la temperatura elevat a l'increment de mols en estat gasós. Doncs en aquest cas, l'increment de mols en estat gasós serà, en tenim 2 a productes, menys en teníem 1 més 1 a reactius. Per tant, serà 0. Si això és 0, què ens indica? Que tot aquest terme està elevat a 0. Per tant, tot aquest terme valdrà 1. Per això, en aquest cas, la relació de Kp en Kc és que aquestes dues són iguals. Per tant, si són iguals i en demanen el valor de Kp, en aquest cas doncs, serà 4 per 10 elevat a 4, ja que la Kc té aquest valor. Recordem que no té unitats ni la Kp ni la Kc. Aquestes constants d'equilibri no tenen unitats. En l'apartat B ens demanen que determinem la pressió parcial del nitrogen i l'oxigen en equilibri, sabent que la pressió del monòxid de nitrogen en equilibri és 0,2 atmosferes i que les pressions del nitrogen i de l'oxigen en equilibri són iguals. I també hem de tindre en compte que la Kp que hem calculat en l'apartat anterior és 4 per 10 elevat a 4. Com podem saber, doncs, el valor d'aquestes pressions parcials? Doncs, relacionant-ho amb la Kp. Si jo plantejo la Kp en aquest cas, que hauré de tenir en compte la meva reacció, doncs sabem que per fer la Kp són les pressions parcials dels compostos en estat gasós, que tenim en el numerador la pressió parcial dels productes elevat al seu coeficient estequiomètric, dividit també per les pressions parcials dels reactius, també elevats pels seus coeficients estequiomètrics. En aquest cas, doncs, ens quedarà que Kp és la pressió parcial del monòxid de nitrogen elevat al quadrat dividit les pressions parcials del nitrogen i de l'oxigen. Llavors, aquí sabem el valor de la Kp, el valor del monòxid i també sabem la relació entre les pressions parcials del nitrogen i de l'oxigen. Per tant, la puc plantejar com a x, que és el que voldré calcular. Si jo sé el valor del Kp, que és 4 per 10 elevat a 4, serà igual al valor de la pressió parcial del monòxid elevat al quadrat dividit aquestes dues, que ens quedaria x per x, x al quadrat. Ara simplement he d'aïllar el valor d'aquesta x per veure que la x em dona 10 elevat a menys 3 atmosferes. Sí? Llavors, si sé que x és igual a 10 elevat a menys 3 atmosferes, ja sé el valor de les pressions parcials que ens demanaven i em dona 10 elevat a menys 3 atmosferes. Important, aquí sí, recordar que té unitats perquè és una pressió parcial i la tenim amb atmosferes. La segona part d'aquest enunciat ens demana si volem afavorir la formació del monòxid, justifiquem quina variació de pressió cal aplicar a la reacció. Doncs en aquest cas ens estan demanant l'efecte de la pressió sobre aquesta reacció. A veure com puc crear més monòxid de nitrogen segons una pressió més alta o més baixa. Doncs aquí haurem d'observar la variació de mols gasosos. I com hem vist que la variació de mols gasosos en aquesta reacció és igual a 0, ens estarà indicant que qualsevol variació de pressió no afectarà en aquest equilibri, perquè tinc la mateixa quantitat de mols gasosos tant a productes com a reactius. Llavors, com he dit,
com que no hi ha variació de mols gasosos, no hi haurà desplaçament de l'equilibri i, per tant, qualsevol variació de pressió no afavorirà la formació de monòxid de nitrogen, que és el que ens demanaven. Anem a plantejar un segon exercici de les PAUs sobre equilibri químic. En aquest cas també és de les PAUs de 2020, també del juny, en aquest cas a sèrie 3 i a l'exercici número 3. Ens diu que actualment s'estudia la utilització del triòxid de sofre per emmagatzemar energia solar. Quan l'energia solar incideix sobre el triòxid de sofre, situat dins un recipient tancat a alta temperatura, es dissocia i es produeix diòxid de sofre gasós i oxigen també gasós, d'acord amb la reacció ajustada que ens indiquen com la que he escrit aquí. I també fixeu-vos que ens indica que l'entalpia és major a 0. La primera pregunta és: introduïm una certa quantitat de triòxid de sofre en un recipient d'un volum de 0,8 litres i una vegada assolit l'equilibri hi ha 2 mols d'oxigen. La Kc també ens adonen, diu que quan està ajustada és 0,47 a temperatura de l'experiment i ens demanen que calculem les concentracions de totes les espècies presents en l'equilibri. Doncs, una vegada ja tenim escrita la reacció, recordem que el volum és de 0,8 litres i que la Kc és 0,47, anem a plantejar una taula per tal de poder descobrir quines són les concentracions en l'equilibri. Jo us recomano que treballem amb concentracions, la inicial i en equilibri. Es podria fer amb mols també, però com que després la Kc la plantegem en concentracions, sempre és més difícil oblidar-nos del volum. Llavors, tenim una concentració inicial, que no la sabem, de triòxid de sofre, i no tenim ni diòxid ni oxigen, però el que sí que sabem és que al final tenim en l'equilibri 2 mols d'oxigen. Per tant, si tenim 2 mols d'oxigen, la concentració en aquest cas serà 2 dividit 0,8. Llavors, ara, sabent això, anem a plantejar en l'equilibri quines equacions tindríem. Fixem-nos que aquesta reacció es desplaçarà cap a la dreta perquè el que tinc són reactius però no tinc productes, per tant, sí o sí haurà de desplaçar-se a la dreta. Per tant, disminuirà la concentració dels reactius i augmentarà la concentració dels productes segons els seus factors estequiomètrics. En el cas del triòxid, com que el seu factor estequiomètric és 1, doncs disminuirà una certa quantitat X. La del diòxid de sofre sumarem en el 0 que teníem una certa quantitat de diòxid de sofre que és X. I en el cas de l'oxigen, doncs també sumarà, però com que el seu factor estequiomètric és 1 partit per 2, doncs augmentarà 1 partit per 2 X. Què fem ara amb això? Doncs, com que sabem la concentració de l'oxigen, jo també puc calcular, igualant aquesta concentració a l'equació que jo he plantejat, doncs puc calcular quan val X. Aquí, simplement, si aïllo la X, veuré que X em dona 5 mol litre. I una vegada tinc la X, ja la puc substituir als altres llocs per poder trobar també la concentració del triòxid de sofre. Fixem-nos, doncs ara tinc el valor de X, però encara ens faltaria el valor de la concentració inicial. Però hem de recordar que també tinc el valor de la Kc. Plantegem, doncs, la Kc. Recordem que Kc seran les concentracions dels productes elevats als seus factors estequiomètrics. Per tant, em quedaria aquesta estructura en el numerador i en el denominador tinc les concentracions dels reactius també elevats als seus factors estequiomètrics. Doncs ara simplement es tracta de substituir a cada valor o l'equació o el valor que tinc. Doncs tenim que la Kc és 0,47, la concentració del diòxid de sofre és X, que jo ja sé que X és 5, per tant ja ho puc substituir per 5, que la concentració de l'O2 serà, que de fet ja ho haguéssim pogut calcular aquí, però si no és la meitat de 5, que és 2,5, i la concentració del triòxid de sofre serà la concentració inicial, que encara no sé, menys 5. Però fixeu-vos que ara ja hem plantejat una equació amb una sola incògnita i per tant podré trobar aquest valor aïllant-lo.
Si l'aïllem, veureu, feu els càlculs, que ens dona que la concentració inicial del triòxid de sofre és 21,82 mol litre. Ara ja hauria calculat tots els valors i ara simplement, com que ens estan fent una pregunta concreta, ens tractaria de nosaltres contestar aquesta pregunta. La pregunta era que contestéssim quina era la concentració de cada una de les substàncies en l'equilibri. Per tant, hauré de presentar-ho calculant cada un dels valors d'aquestes equacions. Llavors, la concentració del triòxid era la concentració inicial menys X, que la concentració inicial ens ha donat 21,82 menys 5, per tant, la concentració del triòxid de sofre en equilibri, que és el que ens pregunten, és 16,82 molar. Què passa amb el monòxid de sofre? El monòxid de sofre era igual a X, i X és igual a 5 molar. I finalment, la concentració de l'oxigen en equilibri és igual a X partit per 2, per tant, 5 partit per 2, que és 2,5 molar. I així ja tindríem acabat aquesta primera part de l'exercici de les paus. La segona part d'aquest exercici tracta sobre els factors que alteren aquest equilibri. Ens demana que expliquem en quines condicions de pressió i temperatura hauríem de treballar per mantenir el triòxid de sofre dissociat i així emmagatzemar l'energia solar. Si jo el que vull és mantenir dissociat el triòxid de sofre, vol dir que m'interessa que la reacció estigui desplaçada cap a la dreta. Llavors, per tenir desplaçar l'equilibri cap a la dreta segons els factors de pressió i temperatura, anem a veure un a un. Què fa en el cas de la pressió? Pel tema de la pressió ens hem de fixar amb la quantitat de mols en estat gasós, tant en els productes com en els reactius. Llavors, en aquell cas, l'increment de mols gasosos veiem que és 1 més 1 mig menys 1, per tant, és 1 mig. És positiu. Cap a la dreta tinc més quantitat de mols gasosos. Per jo desplaçar-lo cap a un lloc on té més mols gasosos, he d'aconseguir que la pressió disminueixi. També podríem dir que puc augmentar el volum i així faré que es desplaci cap a la dreta. Llavors, en aquest cas, a baixes pressió es desplaça cap a la dreta. I en el cas de la temperatura, què hem d'observar? En el cas de la temperatura ens haurem de fixar en l'entalpia. En aquest cas, l'entalpia és positiva, per tant, és endotèrmica. Si és endotèrmica, per afavorir aquesta reacció, el que he de tenir són altes temperatures. Una reacció endotèrmica a una temperatura alta farà desplaçar l'equilibri cap a la dreta. Per acabar, anem a fer un tercer exercici també de les paus sobre equilibri químic, que és el darrer de 2020, que és del setembre d'aquest 2020. Ens planteja el següent. Diu, a moltes ciutats, a primera hora del matí es produeix una emissió massiva d'hidrocarburs i monòxid de nitrogen a conseqüència del trànsit. El monòxid de nitrogen, en reaccionar amb l'oxigen de l'aire, forma diòxid de nitrogen, un contaminant molt tòxic, responsable de l'anomenada boira fotoquímica, i ens presenta la reacció ajustada. Basant-nos en els llindars de referència de l'Organització Mundial de la Salut, l'estat de qualitat de l'aire es classifica en funció de les concentracions de diòxid de nitrogen que conté i ens ensenya una taula on veiem la qualitat de l'aire segons la concentració del monòxid de nitrogen. La primera pregunta és, en un dia i una hora determinats i una temperatura de 20 graus, l'aire de Barcelona conté en equilibri 8,31 per 10 a la menys 2 mol litre d'oxigen i 4,2 per 10 a la menys 10 mol litres de monòxid de nitrogen. Ens demana que determinem quin seria l'estat de qualitat de l'aire segons aquestes dades. Llavors, si tenim aquesta reacció i tenim aquestes dades en equilibri i jo vull saber la qualitat de l'aire, hauré de calcular la concentració del diòxid de nitrogen en equilibri. Fixem-nos, tenim les concentracions dels reactius i també tenim la Kc. Llavors hem de plantejar la Kc, com recordem, al numerador tinc la concentració dels productes elevat als seus factors estequiomètrics i en el denominador tinc les concentracions
també elevats els seus factors estequiomètrics, en equilibri, són les concentracions en equilibri dels reactius. Una vegada plantejada l'equació de la Kc, ens fixem que només ens falta un valor. És qüestió de substituir els valors de la Kc i de les concentracions en equilibri dels reactius i podrem trobar la del producte. La Kc val 3,21 per 10 a la 2, la concentració del diòxid no la tenim i en el denominador tenim aquestes dues concentracions, la del monòxid elevat al quadrat per la concentració de l'oxigen. Simplement es tracta ara d'aïllar la concentració del monòxid de nitrogen i trobar-ne la seva concentració. En aquest cas, si feu els càlculs, veureu que aquesta concentració us dona 2,17 mol litre. Ara ja tenim la concentració d'aquest diòxid de nitrogen, però si ens anem a la taula per veure quina seria la qualitat de l'aire, ens fixem que en aquest cas les concentracions ens donen per mil·ligram metre cúbic. Per tant, el que hem de fer és transformar aquestes unitats a mil·ligram metre cúbic. Llavors, hem vist que la concentració és 2,17 per 10 a la menys 19 mol litre, per tant, anem a transformar els mols a mil·ligrams i els litres a metre cúbic. Fàcilment veiem que de litres a metre cúbic, recordem, com que els litres estan dividint, en aquest cas pel factor de conversió, el litre l'he de passar a la part de dalt. Sabem que un metre cúbic és 10 elevat a 3 litres perquè són decímetres cúbics. I ara hem de canviar els mols a mil·ligrams, però primer haurem de passar-los a grams. De mol a gram ho fem amb la massa molar d'aquesta molècula. Llavors, en aquest cas, si ho calculeu, un mol de diòxid de nitrogen són 46 grams. I ara ja només ens queda passar de grams a mil·ligrams. Recordem, un gram seran 10 elevat a 6 mil·ligrams. Fem tots aquests càlculs i ja ens donarà el valor de 99,8 mil·ligrams metre cúbic. Ara sí que ja tenim les mateixes unitats que a la taula que ens donaven a l'exercici, per tant ho puc comparar. Si mirem a la taula, observem que aquest 99,8 mil·ligrams es troba entre els 40 i els 140, que això voldria dir que la qualitat de l'aire en aquest cas és moderada. Per acabar, l'apartat B està relacionat amb els factors que alteren l'equilibri. Si ens hi fixem, ens demana quan és previsible que hi hagi més boira fotoquímica en una ciutat, en dies molt calorosos o molt freds. És a dir, si la temperatura alta o baixa farà que apareixi més diòxid de nitrogen. I també després ens fa la mateixa pregunta segons les pressions. Pel que fa a la temperatura, ens haurem de fixar si aquesta reacció és endotèrmica o exotèrmica. Com que l'entalpia és més gran que 0, això voldrà dir que és una reacció endotèrmica. Per tant, aquestes reaccions endotèrmiques seran afavorides quan la temperatura és alta. Per tant, es desplaçarà cap a la dreta més a l'estiu que no pas a l'hivern. Per això trobarem més boira a l'estiu que no pas a l'hivern. Què fa en el cas de la pressió? Doncs a la pressió ens hem de fixar amb l'increment de mols gasosos. Si mirem, trobem que l'increment de mols gasosos és en els productes en tinc 2 i en els reactius en tinc 2 més 1. Per tant, serà negatiu. Si és negatiu vol dir que tinc més mols gasosos en els reactius que no pas en els productes. Per tant, per jo afavorir que apareixi més diòxid de nitrogen passaria quan hi hagi pressions altes. Per tant, veurem més boira quan hi ha alta pressió. Doncs avui hem vist 3 exercicis de les PAUs sobre equilibri químic. Si us ha agradat el vídeo, us demano que poseu que m'agrada el vídeo, que si us agraden els vídeos que faig també recomaneu al canal i us hi subscrigueu i finalment que si teniu dubtes, preguntes o també idees per fer més vídeos, doncs m'ho deixeu escrit aquí als comentaris i el més aviat possible us contestaré. Moltes gràcies!